El projecte BM Rural treballa per transformar el sistema productiu cap a un model baix en carboni i incentiva l'energia renovable de la biomassa forestal, i això afecta de ple la Garrotxa. O totes les persones que en aquest moment tenen calderes típiques de gas o gasoll i vulguin passar a utilitzar biomassa, o aquells que en aquest moment vulguin ficar una caldera de biomassa, doncs tinguin unes millores econòmiques. L'any passat, a la comarca de la Garrotxa, ja es va poder subscriure aquest projecte, però en guany hi ha la possibilitat de poder-se tornar a apuntar. Qui s'aculli al programa percebrà 9,70 € per cada tona de CO2 que no s'hagi emès en comparació a la caldera de gasoil o gas natural que tenia abans. Que és important que anem treballant amb l'idea de que hem d'anar per cada vegada més tenir energies renovables, no? Amb la qual cosa jo en aquest moment possiblement no ho tenim quantificat, però sí que és una aposta decidida per la comarca, doncs per anar amb aquesta línia de treball. El projecte té recursos limitats i està dirigit a empreses i particulars que hi poden participar si han instal·lat la seva caldera de biomassa entre el 15 de febrer de l'any passat i el 31 de desembre del 2016. Quan surt una convocatòria d'ajuts que va destinats a particulars, a empreses, doncs ho hem d'incentivar, tinguent en compte que realment cada vegada més hem d'anar amb aquesta línia. No? Val a dir que si som capaços de complir amb els objectius, els recursos també són uns recursos limitats i que, per tant, primer es prioritzaran les empreses que els particulars. Així, la Garrotxa aposta per la biomassa forestal, un dels punts forts de la comarca en l'àmbit de les energies renovables.